Hola, què tal? Com esteu? Avui us vull parlar d'aquest llibre. Es diu Aro i és de la Flàvia Company. Aquesta és una novel·la que explica la vida de l'Aro. L'Aro és una noia oriental que creix en un dojo. I un dojo és una mena d'escola oriental i el seu significat és lloc on s'estudia el camí. Com podeu imaginar, aquestes escoles són llocs molt místics, molt zen, on no tothom que hi entra hi encaixa. I aquí els joves que hi viuen han d'aprendre com viure amb unes normes que sovint no entenen, però que a la llarga són un aprenentatge de vida. La Flàvia ha aconseguit que mentre estava llegint el llibre tingués una mena de tranquil·litat, de pausa i estigués superrelaxada. I fins i tot, quan parava de llegir, durant una estona la tenia aquesta sensació. Sense voler-vos explicar res més del llibre, us llegeixo unes quantes frases que a mi m'han cridat l'atenció perquè vegueu quin és l'estil i una mica les reflexions que fa. La primera és, és cert, no ets una planta, però també et pots podrir o assecar-te. L'equilibri entre el que rebem i el que donem és l'única possibilitat de florir. I si jo no vull florir? La desafia la Natsu. T'hauràs d'apartar per deixar florir els altres, sentencia la Mitsu. Una altra. Tots els éssers humans són capaços de les millors accions i de les pitjors. I tots els éssers humans tenen la possibilitat d'escollir cada cop que fan un pas. El misteri del mal resideix a acceptar-ne l'existència. Una més. Saps que Kimitake? No crec que ningú es converteixi en una cosa diferent del que és. Cada pas que fem és el pas que dibuixa el camí de la nostra vida. Les decisions que prenem ens acosten més i més al que som i ens allunyen de la imatge que tenim de nosaltres mateixos. I en tinc moltes més, però no us vull donar la tabarra. Espero que amb aquestes us hagin entrat ganes de llegir-lo. Ja m'explicareu què tal. Que vagi bé. Adéu.